aquests pactes de país, els sindicats i la PIMEC, i UGT i comissions obreres, ens diuen que hi estan disposats a arribar. Doncs treballem-ho. Per exemple, si depengués de nosaltres, i un dia en dependrà, us poso exemples molt concrets, però jo crec que és bo que siguem capaços de transmetre'ls. Si depengués de nosaltres, si depengués d'Esquerra Republicana, i un dia en dependrà, potser el primer que faríem és rebaixar l'IVA. Per què? Per protegir els nostres consumidors, a les nostres famílies, per activar la nostra economia, per ajudar els nostres botiguers i els nostres comerciants i a les nostres empreses. Ara l'IVA no depèn de nosaltres. En depèn un tram petit de l'IRPF. Doncs potser el que hem de fer és, ja que estem demanant un esforç a qui més té, per ajudar a qui més ho necessita, i aquest esforç el demanem en forma d'impost de patrimoni i d'impost de successions. Ja que demanem aquest esforç, plantegem-nos si, com a país, com a societat, podem rebaixar, encara que només sigui una mica, una part d'aquest tram de l'IRPF, almenys per les rendes més baixes del nostre país. Tot allò que no retenim a les rendes més baixes va directe al consum més bàsic. Ajuda a activar la nostra economia, ajudarà als nostres botiguers i als nostres comerciants i sobretot a les nostres famílies. Plantegem-nos-ho, busquem un acord. I si m'ho permeteu, no busquem aquest acord amb una proposta cadascú pel seu compte en el Parlament de Catalunya, demanant cadascú una petició que és absolutament incompatible amb tota la resta del país. Plantegem-nos-ho al voltant d'una taula, amb els sindicats, amb les entitats, amb les patronals, amb el govern. Parlem-ne de quin model de país volem construir. Donem confiança a la nostra gent. En un mar d'incerteses com el que estem, una mica de certesa acostuma a tenir molt valor. Doncs establim un pacte de com hem de sortir de la crisi, de quines prioritats establirem. Comprometem-hi els nostres empresaris i els nostres sindicats. Els uns i els altres els hi convé. Comprometem-hi a les nostres entitats del tercer sector i al nostre govern. Els uns i els altres els hi convé. Donem proves de responsabilitat, de voluntat, de generositat, de compromís. Ensenyem que som capaços d'arribar a grans acords. En un context en què els grans acords són escassos i han sigut escassos, ara tindrien molt valor. Intentem-ho.